La cinteria és la protagonista d'una de les dues grans exposicions permanents del Museu de la Tècnica de Manresa. Amb el nom de cinteria es coneixen els anomenats teixits estrets, una especialitat tèxtil relativament poc coneguda però amb una gran importància i un fort arrelament al país, sobretot a Manresa. La mostra dona a conèixer el món de la confecció de cintes, vetes, trenats i passamaneries, entre d'altres, que permeten viure l'evolució des dels tallers dels habitatges menestrals fins a la fàbrica moderna productora de cintes. Originària de la Xina, la seda és un dels teixits més valorats de tots els temps per la seva solidesa i durada. Manresa va ser un dels principals centres productors de teixits fets amb aquest material als segles XVII i XVIII i es va especialitzar en la producció de vels i mocadors. Un taller de passamaneria, ubicat en uns baixos d'una casa, ens transporta al segle XVII per explicar-nos aquesta branca del tèxtil que s'ocupa de la producció de passamans, borles i serrells, entre d'altres. Aquests productes es feien servir en l'ornamentació de cortines i mobles i en la confecció. Una forta crisi de la seda a principis del segle XIX va fer que Manresa s'especialitzés en el teixit de vetes, un tipus de cinta basta i de baix preu feta de cotó que s'utilitzava sobretot en la confecció i per fer les típiques espardenyes. Les tranyelles, trenats plans o rodons i els cordons són una de les especialitats dels teixits estrets. La tècnica del trenat es basa en la fabricació de fils entrellaçats sense l'ajut de la trama. Els trenats van arribar a Catalunya durant el segle XIX, quan el procés es va mecanitzar i van aparèixer les primeres fàbriques. Les cintes de seda, cotó i fibres sintètiques s'han fet servir des de l'antiguitat i els seus usos han anat variant amb els anys. Avui s'utilitzen en la confecció i la llenceria, en l'esport, en la decoració, en les cintes d'alta resistència, en la vida quotidiana. La cinteria continua evolucionant al mateix ritme que ho fa el món. A l'entrada del segle XXI ha esdevingut un dels sectors capdavanters de la indústria tèxtil. La revolució tecnològica dels darrers anys ha comportat una renovació completa de la maquinària i la incorporació de nous materials.